Hola a tothom, avui parlarem de lo que és les xarxes NAT en VirtualBox. Com funciona això? Per defecte una màquina, quan se'ns instal·la, per exemple aquest Windows 10 que tinc aquí, per defecte xarxa sempre ens posa NAT. NAT què vol dir? Que a la màquina se li dona una IP interna, que en aquest cas és aquesta 10022, val? Sempre s'assignen d'aquest rang, perdó, en aquest cas és la 10215, perdó, això és el gateway, i aquesta màquina pot navegar a internet, però per exemple no pot veure aquesta màquina que tenim aquí en altra màquina virtual configurada. Per tant, a les xarxes NAT el que ens donen és que ens permet que dues màquines dintre de la mateixa xarxa es vegin entre elles i a part tinguin sortida a internet, amb la qual cosa és una configuració que ens interessa bastant. Per fer això, com ho podem fer? Primer, per comprovar que tenim connexió a internet, no? Per exemple, si ara fem google.com, ens ho està resolent el domini google.com, perquè ara aquesta màquina està en xarxa NAT, surt a través de l'adaptador de xarxa de la màquina física, per tant, cap problema. Però aquestes màquines entre elles no es veuen. Per tant, anem a resoldre-ho. Què farem? Dintre de preferències, a xarxa, aquí tenia l'última que havia configurat, crearem una nova xarxa, que li podem deixar aquest nom o li podem posar un altre, i li donarem una IP en concret. Per exemple, la farem de la xarxa 192.168.2.0. Aquesta és la IP de xarxa, és una /24, és una classe C. Per tant, el que farem és que aquesta xarxa que nosaltres creem és on hi posarem les nostres màquines. Li diem que d'acord, ens queda creada i fins aquí doncs tot bé. Ara què farem? Aquestes màquines, el que hem de fer és canviar-los el seu adaptador en quina xarxa estan. Per tant, si anem a màquina, paràmetres, a xarxa, hem dit que treballaven amb NAT, ara el que farem és treballar amb xarxa NAT i a més escollirem aquesta que acabem de crear. Si en tinguéssim més d'una, també podríem escollir a quina xarxa volem connectar-lo. Li diem que d'acord i ara fixeu-vos que la màquina ens ha quedat aquí sense connexió, automàticament torna a tenir connexió, per tant ja ha agafat aquesta configuració de xarxa NAT. Per defecte té un servidor de DHCP i un servidor de DNS. Per tant, si ara fem un ipconfig /all, què ens passa? Que ens ha assignat la 192.168.2.4, com que per DHCP assignarà a partir d'aquestes IPs que estiguin lliures, la .1 és el que és el gateway, la .3 és el servidor de DHCP, i per tant ens assigna la primera IP a partir de la .4. Si jo volgués, aquesta IP també podria venir aquí a través de l'adaptador de xarxa i jo forçar-la manualment a algun altre tipus de configuració. Me'n vaig aquí a l'Ethernet, canvio les configuracions de l'adaptador, me'n vinc aquí, vaig a propietats i li puc posar que per exemple sigui la IP, ara veieu que és automàtic, doncs jo li dic no, sigui la 192.168.2. Anem a suposar la farem la .10, .10. La màscara 255.255.255, de gateway li posarem la 192.168.2.1, 2.1, i de DNS doncs també li posarem la 192.168.2.1. I amb això el que farem és que ara mateix aquesta màquina, en lloc d'agafar la IP dinàmica, ens agafarà la IP estàtica que nosaltres li hem posat d'aquesta xarxa. Si fem un ipconfig /all, ara ja tenim la 2.10. Per tant, podem fer-ho tant de forma automàtica, que seria la per defecte del Windows, com de forma dinàmica, d'estàtica, configurar una IP. Fins aquí cap problema i tenim aquesta part resolta. Ara anem a la banda del Linux. Què ens passa? Aquí també estem en el mateix. Per defecte tenim aquesta IP que correspon al mode NAT. I ara la primera cosa que hem de fer és venir a la màquina i canviar a paràmetres, o canviarem a la xarxa en mode de xarxa NAT. Escollirem la mateixa xarxa, li direm que d'acord, i ara s'han aplicat els canvis aquí. Què passa? A veure, si ara, fixeu-vos, ja ens ha canviat a la IP 192.168.2.5. Llavors, d'aquesta manera, ara mateix amb aquestes IPs, si ara provo d'accedir d'una màquina a l'altra, si faig a la 192.168, aquesta hem quedat que era la Windows, era la 2.10, veieu? Es veu la màquina aquí. Si jo faig un ping des d'aquí, des de la Windows o la Linux 192.168.2.5, doncs també es veuen les màquines. Fer un incís. A vegades
el ping cap a una màquina Windows estan deshabilitats pel firewall, d'acord? Llavors, fixeu-vos, si jo vinc aquí en el firewall, ara mateix l'he desactivat. Per què? Perquè si l'activo, si l'activo el firewall i ara provo d'accedir a la màquina Linux, em dirà, perdó, la màquina Windows, em dirà que no puc. Ho dic perquè a vegades, si us passa que el ping no us respon de la màquina Windows, és que el firewall pot estar actiu. Si jo vinc aquí en el firewall i li dic que el desactivo, no és recomanable fer-ho i el ping en aquest moment ens funciona. Lo important, en tot cas, en la visibilitat de les dues màquines, si voleu fer-ho des de la de Windows cap a la Linux, doncs si us està responent, doncs ja és suficient. Molt bé. Per tant, en el cas del Linux, doncs hem fet aquesta configuració aquí, des d'entorn gràfic, aquí en aquesta icona de xarxa, el connectat cablejat, jo puc venir aquí i la que acabo de configurar ara per defecte és aquesta de paràmetres de la xarxa en fil. Fixeu-vos, aquests paràmetres de la xarxa en fil, que aquí puc parar i arrencar l'adaptador, si vaig en aquesta bola de propietats, veieu que ara mateix això ho estic configurant, Estela 2.5, IPv4 ho tinc configurat com a DHCP. Si jo volgués posar-ho manual, vinc aquí, configuro les dades manual, aplico el canvi, si cal reinicio l'adaptador i ja veuríeu com us funcionaria. Però de moment ho deixarem com automàtic DHCP. Per què? Perquè ara el que farem és amb una utilitat de xarxa que es diu NetPlan configurar-hi un altre IP que nosaltres podem configurar de forma estàtica. I d'aquesta manera podem configurar-ho des d'un entorn terminal sense haver d'utilitzar l'entorn gràfic, en aquest cas de Linux. Com farem això? Podem editar un fitxer, el NetPlan és una utilitat de configuració de xarxes que treballa això en mode gràfic i el que fa és utilitzar, perdó, en mode terminal, i el que fa és utilitzar un fitxer de configuració on està aquesta informació. Aquest fitxer de configuració, si utilitzem el nano, per exemple, està etc, netplan, i aquí veureu que hi ha un fitxer per defecte que deixen configurat en la instal·lació de l'Ubuntu, que és aquest 01 Network Manager. Llavors, un cop hem entrat aquí, aquest fitxer de configuració és un YAML, és un format protocol estàndard de configuració que podeu trobar informació, que s'està utilitzant molt en diferents fitxers de propietats o de configuració. Per tant, ara el que farem, jo m'he posat aquí per no haver d'escriure ara i no perdre temps, el que farem és, aquí afegirem aquesta part de configuració que ara us explico. Fixeu-vos, ara l'enganxar no em deixa. Per què no em deixa l'enganxar? Doncs perquè segurament tinc desactivat, en el porta-retalls el tinc desactivat, i el que vull és activar-lo perquè pugui fer un enganxar. Vinc aquí, enganxo i ara ja puc escriure. Què posarem en aquesta configuració d'aquí? El que posarem aquí és, primer, quin adaptador vull utilitzar. El codi de l'adaptador seria aquest ENP0S3. D'on em puc treure jo aquest codi de l'adaptador? Bé, doncs, si obro un altre terminal, per exemple, és quan fem l'ifconfig, perdó, l'IP address, l'ifconfig era l'unitat anterior, veieu que aquí em diu els adaptadors que tinc, aquest és el de loopback, que és l'adaptador que sempre tota màquina té, que apunta a si mateix, i aquest és l'adaptador de l'interfície que ara estem configurant, ENP0S3, per això sé aquest nom que he de col·locar aquí. DHCP? Li dic que no, perquè la forço jo manualment. I aquí li poso quina adreça vull que tingui. En aquest cas serà la 192.168.2.20/24. Aquí fixeu-vos que això és una adreça de host perquè és una IP en concret del segment de xarxa. A Gateway deixo la .1 i com a DNS, com a name server, també deixo la 2.1. Que això, recordeu que són les funcions que ens dona el propi VirtualBox a l'hora de crear aquesta xarxa NAT. VirtualBox té moltíssima configuració i podríeu també canviar tots aquests paràmetres, però ara ho fem en mode, diguéssim, el més habitual o el més comú per poder tenir aquesta sortida. Per tant, he actualitzat aquest fitxer de configuració, d'acord? I ara vinc aquí, gravo això, Ctrl-O, gravo aquest fitxer, Ctrl-X, surto d'aquí i ara l'únic que em falta és fer un sudo netplan try, que em dirà, em verifica que la configuració la tinc ben feta i em diu, vols aplicar aquests canvis? Jo li dic que sí, per tant, return, i ara fixeu-vos què ens ha passat aquí, en aquest apartat de configuració de xarxa. Veureu que ara ja no només tinc un perfil, sinó que en tinc dos. Tinc el netplan EMP0S3 i tinc el de xarxa en fil.
Llavors, un cop hem fet aquest canvi, fixeu-vos que el fet de fer el netplan try, ja automàticament el que ens ha passat és que al fer un IP address, veieu que ara ja tinc posada la 192.168.2.20. Per tant, si abans teníem la 5 era, ara ja tenim la 20. Si ara des de la màquina Windows faig un ping a la 5, no em respon. Si des de la màquina Windows faig un ping a la 20, ja em respon. Per què? Perquè he aplicat aquest adaptador de xarxa. En entorn gràfic, jo puc venir aquí i dir-li vull que se m'activi ara aquesta connexió. Veieu aquest tic, no? És la connexió activa. I ara, si torno a entrar, teòricament a la 20 ja no hauria d'arribar. Per què? Perquè la xarxa que tinc activa, quina és? És la 5. Val? La xarxa que tinc activa és aquesta d'aquí, perquè jo he fet aquest canvi seleccionant aquí amb entorn gràfic. Llavors, tota aquesta part que fem aquí de configuració en l'entorn gràfic de xarxa, Linux també té una comanda que ens permet fer aquesta gestió d'una forma des de terminal. Recordeu que moltes vegades no tenim accés a una consola i hem de fer-ho des de terminal. Doncs quina comanda tenim? Tenim la comanda Network Manager CLI de Command Line Interface, vale? I per exemple mostro les connexions que jo tinc en aquesta màquina. Veieu? He fet un nmcli con show i em diu que tinc aquesta connexió per xarxa amb fil, que té aquest UID, és un identificador únic, tipus Ethernet, i la que està marcada en verd vol dir que està activa. Val? Llavors faig un Ctrl+C per sortir d'aquí i ara tinc aquestes dues connexions. Si jo faig un nmi cli con show menjar, m'ensenya la connexió que tinc activa, que és aquesta d'aquí. Perfecte. Llavors, l'nmcli té moltíssimes comandes que podeu provar i que podeu investigar, però una d'elles que també us pot ser útil és l'nmcli connexió d'aquesta connection. Farem un down per baixar aquesta interfície, és a dir, no utilitzar aquesta, i sempre en aquestes comandes treballem amb l'UID, per exemple, que té aquesta connexió. Copiem aquest UID, li fem un down d'aquest UID i fixeu-vos què passarà ara. Diu que ens ha desactivat aquesta connexió i si ara anem aquí, veieu que ho estem comparant amb l'entorn gràfic versus entorn línia de comandes, veieu que ens ha tornat a activar l'altra, la netplan NP0S3. Per què? Perquè just acabem de tirar la connexió, o que hem de fer un down d'aquesta connexió. Si ara torno a mirar quina comanda està activa, perdó, quina connexió està activa, no comanda, doncs ara veieu que m'està sortint aquesta netplan. Jo ara què podria fer? Podria fer, com he fet un down, podria fer un up. Si faig un up, què passarà? Em tornarà a arrencar la connexió que abans havia baixat i si ara provo la que està activa, veieu, torna a estar activa la connexió per xarxa amb fil, que és la que jo havia fet un down abans. Jo també puc borrar perfils, val? Per exemple, ara mateix tinc funcionant el que és la xarxa sense fil, d'acord? Molt bé. Jo ara el que puc fer és, ara mateix, si això està funcionant correctament, ens hauria de funcionar la IP que ens ha donat el DHCP, la 2.5. Perfecte. Jo també què puc fer ara? Puc fer un nmcli con show, em mostra totes les connexions. Un cop esteu aquí podeu sortir amb Q, que veu de tot el llistat que us proporciona, i el que podeu fer, per exemple, és esborrar aquesta connexió de netplan NP0S3. Com ho faríem això? Doncs una altra comanda que hi ha, nmcli con delete, i posem sempre l'UID associat a la comanda, a la connexió. L'enganxo, i ara veieu que s'ha eliminat aquesta connexió. Si ara faig un show, ja només me n'apareix una. Fins que jo no torni a fer un netplan try, que torni a activar aquestes connexions de netplan, fixeu-vos una cosa, el fitxer de configuració no s'ha borrat, tenim aquí. L'únic que hem fet és del gestor, del Network Manager, treure aquesta connexió, però el fitxer no s'ha eliminat. Si ara faig un sudo netplan try, em tornarà a carregar aquesta configuració, li dic que d'acord a ella, i fixeu-vos que ara ja torno a tenir les dues i a més me la posa com activa aquesta. Per tant, des d'aquí, ara quina màquina hauria de veure? Doncs hauria de veure la .20, val? Perquè és aquesta la connexió que tinc activa. Si jo vinc aquí i vull que s'activi la connexió per xarxa amb fil, que seria la de DHCP, doncs ara la 20 ja no m'estarà responent i m'estarà responent la .5.
I així d'aquesta manera tenim les dues màquines que es veuen, d'aquesta manera tenim també sortida a internet. Si jo faig un ping a google.com em funcionarà, o teòricament m'hauria de funcionar, si ho he fet bé. Ara, a vegades pot tardar un temps per fer la resolució, com que estem parlant d'entorns virtuals, a vegades pot tardar aquest temps a respondre, però ens hauria de funcionar sense cap problema. I només per últim, aquí, jo puc venir aquí en el cablejat i el que puc fer és desactivar aquesta connexió. Ara mateix aquesta màquina doncs no té cap interfície de xarxa aixecada, no? Doncs jo puc venir aquí, per exemple, i ara doncs clicar en aquest netplan i ja el que fa és activar-la. O podria venir a través de l'NMCLI i també fer una app d'aquesta interfície, d'acord? I ara faig un IP address i veieu que ja torno a tenir la .20 doncs, funcionant. És a dir, que d'aquesta manera veiem com funciona aquesta xarxa NAT dintre del propi VirtualBox, recordeu que és tot un entorn virtual, però que ens permet que les màquines es vegin entre elles, al tanto amb el tema del firewall de Windows, que ens pugui fer que ens bloquegi els pings, però si veiem que ens arriba des d'una màquina a Windows a la Linux, doncs ja és suficient perquè vol dir que el paquet s'envia a la màquina Linux i ens torna cap a la màquina Windows. Per tant, espero que us hagi sigut útil aquesta part de configuració de xarxes en xarxa NAT en VirtualBox. Moltes gràcies!